I el batle de Palma, José Ila, demana al Ministeri de Cultura que participi en la restauració de Son Boter, la possessió que va fer servir com a estudi Joan Miró. Ila s'ha traslladat a Madrid amb els responsables de la Fundació Pilar i Joan Miró per donar a conèixer al Ministeri les necessitats d'aquesta infraestructura. Son Boter està actualment tancat i, segons el batle, necessita una actuació urgent per aturar-ne la degradació. Des de Madrid s'han compromès a oferir ajuda tècnica. La setmana que ve també s'iniciaran converses amb el Consell de Mallorca perquè s'assumi el projecte.